I ara presentem el vídeo sobre Jonathan Carrillo, el company de Terrassa que moria fa 3 anys en mans de policies. Aquest passat 16 de setembre es complia el tercer any sense Jonathan Carrillo, un noi terrassenc que va ser detingut la nit del 15 de setembre. El motiu, segons fonts policials, va ser fent renou al carrer. Mentre el detenien, Jonathan Carrillo va ser agredit per part dels policies fins a deixar-lo a terra, segons dues veïnes testimonis dels fets. La policia, en canvi, dona una altra versió assegurant que el noi va entrebancar-se i va caure al sol. La matinada següent, Jonathan moria. Aquest passat 14 de setembre es va organitzar una roda de premsa per anunciar, entre altres coses, que ja hi ha data de judici, el dia 30 de novembre, contra els 4 policies imputats. La duració del judici serà de 10 dies degut a la gran quantitat de testimonis que hi haurà. Han hagut de passar 3 anys i molt d'esforç dels familiars, companys i moviments socials perquè s'acabés produint aquest judici. Polític de tota la situació és l'alcalde de Terrassa, que donant l'esquena una vegada més als ciutadans davant de la mort d'un terrassenc no fa res, a més es gasta els diners de tots els terrassencs en pagar la defensa d'aquests policies. La justícia continua estant al costat del poder econòmic i polític i és així com es dona lloc a una xarxa de poder corporativista que vulnera directament els principis més elementals d'un estat de dret corrupte. Aquesta casta judicial privilegiada, hereva del franquisme, es considera intocable i usa el poder judicial i executiu d'una forma totalment partidista, arbitrària i a conveniència pròpia, que posa en perill la seguretat de la societat civil en general. A més, amb Jonathan Carrillo denunciem l'abús de poder per part del sistema policial. Desgraciadament, no és l'únic noi que ha patit aquesta violència gratuïta. En Juan Pablo Torroija també ha hagut de suportar actituds agressives per part de la policia. Aquest estiu va ser detingut acusat de robar un vehicle i traslladat a comissaria. La versió oficial explica que va intentar suïcidar-se, però són moltes les persones del seu entorn les que asseguren que el cos de Juan Pablo tenia visibles mostres d'haver rebut una pallissa després de la seva detenció. Finalment, va morir hospitalitzat per les greus lesions que patia. Durant aquest agost, un altre home va ser brutalment agredit fins al punt de morir per part de la policia. És el cas de Wandy Ferreira, un noi de 21 anys de Santa Coloma de Gramenet que va entrar en un habitatge de Badalona aparentment abandonat. A l'adonar-se que sí que hi havia gent, va sortir de la casa i va ser detingut pels Mossos d'Esquadra. La versió oficial és que Wandy es va suïcidar amb els cordons de les bambes, a la seva cel·la. Aquesta versió és contradictòria amb la de la família, que asseguren que la germana de Wandy va rebre un missatge de veu on deia que estava bé, que no es preocupessin i que li portessin roba. Aparte, cuando pedimos ver el cuerpo, nos fueron dando largas y largas desde la mañana hasta las 3 de la tarde, y hasta las 4 de la tarde, que fue cuando nos dejaron verlo. Sí. Como que nos equivocaban y no querían que lo viéramos para nada. I com aquests, molts altres casos de violència per part de la policia que queden impune. Amb el judici de Jonathan Carrillo, esperem que s'apliquin les mesures adequades contra els policies que els van agredir i així també donar més força i suport a tots els altres casos de violència policial. Si ens esteu mirant per la TDT, tot just acabat el programa, a continuació podrem veure l'entrevista, feta a Saman Ali, de la Flotilla de la Llibertat, un dels 3 components del vaixell Estel que ja va participar a la primera flotilla. Si ens esteu mirant per internet, en canvi, teniu un link que us apareix a pantalla on podreu trobar l'entrevista. Només cal que entreu a la tele.cat, programa contra infos. Bueno, i un plaer reprendre aquest projecte amb vosaltres. Ens veiem el pròxim dimarts. Bona setmana i ànims a tots els que participareu a les accions del 25S i a les vagues del País Basc i Navarra el pròxim 26 de setembre. Thank you.